La veritat és que és una tradició molt engrescadora per tots, pels que organitzem cada any i per la gent que hi participa, que ja heu vist en el vídeo que hem presentat abans que el que busquem és que la gent estigui contenta, alegre de participar-hi i això és el que pretenem tots. Per nosaltres és una festa esportiva, perquè la milla és popular, no persegueix buscar rècords de la distància ni res, ni el més competitiu ni res, sinó que la canalla experimenti una primera competició, una segona competició, que ho visqui de forma divertida i en forma festiva. I després, clar, hi ha la cluenda, que és la Fitness Fest, que amb això el que volem ja és que aquelles persones que hagin participat a la milla o que a la milla no els hi faci el pes, doncs que tinguin una oportunitat també per disfrutar d'aquell dia, d'aquest espai com és la Illa Gaudí, ballant amb les cançons d'un grup de música en directe que durant una hora estan allà tocant per tots nosaltres. Bé, vam començar l'any passat amb les 5 milles. L'objectiu que preteníem era que gent que cada vegada n'hi ha més que corre a distància llarga, doncs que pogués també córrer el mateix dia a la milla amb una distància que li fos més còmoda. I vam inventar-nos això de les 5 milles, que eren 8 voltes al mateix circuit que es fa a la milla. Vam veure que possiblement ens quedava alguna gent que li era massa llarga i per això aquest any hem dit anem a provar amb les 3 milles a veure si aconseguim un nivell de participació més alt i que més que sigui més còmode per tots perquè són 5 voltes i per descomptar-se és menys fàcil. Doncs el projecte solidari que aquest any va associat a la milla és col·laborar en el projecte de construcció de l'Hospital Oncològic per Nens que està impulsant Sant Joan de Déu. Vam pensar que era un projecte que, tenint en compte que la milla aplega molta canalla, que està orientada molt a la participació escolar, vam pensar que era un projecte de prou rellevància i que encaixava molt amb la filosofia de la prova i per tant ens vam posar d'acord amb ell i tot el que és la recaptació que es faci per la inscripció de la milla anirà íntegrament al projecte de construcció de l'hospital.